La Cobla Reus Jove va oferir dissabte al vespre un concert al Teatre Auditori del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant amb l'objectiu de celebrar el 30è aniversari de l'Aplec de Sardanes a la vora de la mar. Amb Esteban Molero com a director convidat, la Cobla va oferir diverses obres com sardanes i música de pel·lícula, entre les quals va destacar L'Infant i la Reina, una sardana dedicada als gegants de l'Hospitalet de l'Infant, a la vora de la mar o la platja del Torn, sardanes dedicades a l'Aplec de Sardanes i al foment cultural, i 3.0, una sardana d'autor, entre d'altres. Avui el concert consisteix en donar a conèixer que una cobla pot tocar sardanes, però també pot tocar altres coses que no són sardanes, com ara cançons de pel·lícula, moltes altres cançons. L'Aplec de Sardanes celebra enguany 30 anys de la seva història. Fem una molt bona valoració perquè 30 anys són 30 anys lluitant per aquesta dansa, lluitant per difondre-la i fomentar que tant els nens com la gent coneguin el que és la sardana, fer que l'estimin i lluitar perquè la sardana no es perdi i que és cultura, és la nostra cultura. L'acte també va ser solidari i és que l'entrada va anar destinada a la Marató de TV3.